despertar-me tot just quan és hora de llevar-me. Ja tinc un pensament per tu i passo les hores mirant un rellotge que no avança i tinc un pensament per tu. Sempre, per sempre, saber que estem perquè sempre, per sempre, puguem estar junts. Arrasas. Durant tot el dia sempre penso. Els hi va donar tirada, Aquest centenar els hi donarà 2 punts. Sempre, per sempre, saber que estem l'un a l'altre, que sempre, per sempre, puguem estar junts, que això ens falta. He participat, gràcies a l'institut per haver participat. Espero que us ho heu passat molt bé. Sí? Què cònic, Marta? Eduard Fontseré. Segon premi. Daniel i el Saiel, de l'Institut Bisbe Berenguer. Sempre, Abdullah i Mònica. Abdullah i Mònica, de l'Institut Fontseré. Eduard Fontseré. sempre, l'un a l'altre, sempre. Tercer premi per Tercer premi, Julieta Rodríguez. de Bisbe Berenguer. Eduard Fontseré, Anàs i Manfred. Sempre, per sempre, saber que estem Sí, Maria Ibáñez i Jennifer Pimentel. Maria Ibáñez i Pimentel, de l'Institut Eduard Fontseré. Han arrasat avui Eduard Fontseré. Increïble. l'un a